Un PowerPoint amb frases de la mare Teresa de Calcuta. Sí. No el vaig obrir. Mama, és que no tinc temps. Tot canvia molt ràpidament, però és que l'obra mateix ho admet, això. De fet, entre ells ho discuteixen i diuen, però de què m'estàs parlant? Si ja ha quedat desactualitzat. Aleshores, és una comèdia que té la tecnologia com a eix de totes les coses que passen, però el text mateix sap que la tecnologia és una cosa que contínuament avança. De fet, avança tant que passa una cosa que no ha passat mai encara a la tecnologia, però podria passar, que és una mutació. És un virus, però és un virus no d'ordenador a ordenador, sinó d'ordenador a persona. No sóc lesbiana. Ah, no? No. Els teus bíceps estan molt bé. No gaire fets. Al seu punt. Gràcies. Potser hi arriba un moment que depenem tant d'internet que ens oblidem que hi ha un món a fora. Per exemple, si hem de sortir i no sabem si plou o no, en comptes de mirar per la finestra, mirem primer l'aplicació del mòbil o de l'ordinador, que jo també ho faig, i de baix hi ha la sensació de que això que va passar fa poc, que es cau el WhatsApp i de sobte no sabem com reaccionar, que al final, després d'un parell d'hores, tot continua... Veus que no ha passat, que no ha estat tan greu, però hi ha un moment que amb tots els avantatges que té internet i totes les tecnologies, que són moltes, també ens acaba creant una mena de confort que no sé, que diguem que ens acomodem a fer les coses d'una certa forma quan fins fa no gaire ho fèiem d'una altra manera. No sé, el tema de tocar la gent a casa seva per quedar o quedar-se amb els amics, ara si no estan al WhatsApp ja sembla que ja no... Si un amic teu no té WhatsApp sembla que ja el marginis gairebé. El primer volum de la Wikipedia. La Wikipedia? Sí. Em vols vendre la Wikipedia? La coneixes? Sí. Esclar. Jo estic una mica enganxat. No sóc addicte, però és el d'abans. No el de després, sinó el d'abans. L'utilitzo molt, utilitzo Twitter, utilitzo Facebook, utilitzo el WhatsApp, utilitzo el Line, utilitzo el Telegram i utilitzo el mail via mòbil i vivim tots enganxats en el mòbil. Però tot i així parlo amb la gent i també procuro mirar i saludar i mirar pel carrer. Ho intento compaginar tot. L'anzuelo de la canya de pescar. No, l'anzuelo no, el cebo. Com es diu el cebo? L'esquer. L'esquer. Internet és l'esquer. Bueno, en tinc bastant, no em considero addicte, però estic bastant en xarxes socials i soc un consumidor, o sigui, que les faig servir molt. 4 anys? I no t'has parat a pensar que des que vas començar a imprimir i a enquadernar la Wikipedia han passat moltes coses? No t'has parat a pensar que l'enciclopèdia que em vols vendre està desactualitzada?